Benvolguts alumnes, davant les circumstàncies especials que estem vivint i la impossibilitat de fer els exàmens de manera presencial, hem preparat un sistema per a fer aquests exàmens de forma telemàtica. Els exàmens es faran en la mateixa data prevista amb un petit ajustament horari sobre l'original. Podeu consultar els calendaris d'exàmens a l'aula de tutoria. Aquests exàmens telemàtics es faran dins cada aula virtual de matèria, en la qual cosa l'alumne haurà d'accedir al dia i hora indicats per a fer l'examen. Dins l'aula virtual de la matèria hi haurà preparada pròximament una secció específica per a realitzar-lo. Aquesta secció tindrà instruccions i tot el necessari per a fer aquest examen. La prova només s'obrirà en el moment indicat al calendari i consistirà en la realització d'un qüestionari o una tasca que tindrà les preguntes a realitzar. S'ha de completar l'enviament en el temps que marquen els calendaris. Una vegada finalitzat aquest període, si hi ha algun problema d'enviament, l'alumne serà el responsable de comunicar-lo al professor i resoldre l'enviament en un temps màxim de 15 minuts addicionals. Durant l'examen de la matèria s'ocultaran tots els materials de l'assignatura i només quedarà visible la secció d'examen en línia. Rebreu instruccions específiques dels professors de cada matèria amb descripcions dels detalls necessaris a tenir en compte per a la realització de cada prova. Us recomanem que entreu a la vostra aula de tutoria i de matèria de manera freqüent per estar pendents de qualsevol informació referida a aquest procés i que consulteu qualsevol dubte que pugueu tenir tant el tutor com els vostres professors.